I realment això demostra que a Catalunya ho esteu fent molt bé en el govern, perdoneu, els de l'oposició, perquè, no, no, perquè estan repartint joc, és a dir, perquè estan fent coses bones en llocs que no tenien normalment coses bones. El Salt, precisament, és, ho sap molt bé el Quim, Nadal, és la ciutat on ningú hi volia anar. Perquè hi havia més negros que blancs, per començar, per dir-ho d'alguna forma. No, no, era una ciutat difícil en el sentit que s'hi havia acumulat la immigració i n'havia fugit la gent interna, no? D'alguna manera, la gent pròpia d'allà. I bé, doncs, haver fet aquestes inversions allà és molt coratjós i jo us felicito. Crec que és anar pel bon camí, per aquest camí que dic jo, d'anar una mica contra allò que és evident, que és previsible. Després em dirà que sóc imprevisible, però feu. Aquesta imprevisibilitat l'hauríeu d'aplicar. Mireu, tinc el màxim respecte pels meus amics i adversaris, us dic de debò, en política. Encara que cap al nacional, és a dir, cap als els amics i adversaris, tant si són socialistes com si són nacionalistes, m'és igual. El que no tinc és amistat pel nacionalsocialisme, això és una altra qüestió, com ningú de nosaltres, i perdonin la broma. Crec que haver-ho demostrat sempre, amb els fets i més enllà de les paraules, i per tant em fa mal que es prengui bou per vaca grossa i s'interpreti que l'únic en bou de vegades és el ressentiment. No. Crec en la democràcia, fins i tot... Anar-vos a tots, aquells que en teniu algun coneixement i aquells que no, que prengueu consciència d'aquesta realitat aclaparadora i massa desconeguda. Serà difícil. Nosaltres, amb la vostra ajuda i un somriure, hem de seguir lluitant. Però en qualsevol cas, el pare ja ha guanyat, perquè en paraules de l'escriptor egipci Albert Kosseri, quan un home és capaç de riure del que li passa, ningú més té poder sobre ell. Gràcies. La signatura per Sant Martí. Gràcies. Qual? Discutí mucho con él, pero la aprecié profundamente y siempre llegábamos a acuerdos. La Barcelona moderna es fruto del trabajo de Pascual, de las ideas de Pascual, con grandes equipos.